Us oferim a continuació la informació corresponent a les diferents formacions polítiques que concorren a les eleccions generals. La distribució i els temps d'aquestes informacions està fixat segons els criteris que estableix la normativa electoral i no d'acord amb criteris periodístics. El PS i PSOE ha desplegat avui una avioneta que recorre el cel de Mallorca. Amb el lema Endavant, vota PSOE, els candidats socialistes demanen el vot per evitar, diuen, un retrocés i confien en la remuntada. Veiem clarament que hi ha un esperit de remuntada per seguir transformant les illes. Ahir, per exemple, vàrem veure el nou pacte de govern entre PP i Vox a Mallorca i nosaltres realment tenim un full de ruta alternatiu que segueix progressant, segueix avançant. Amb polítiques dirigides al jovent i als pensionistes, els socialistes volen mobilitzar la ciutadania moderada. Jo volia fer una crida a tota la gent moderada del nostre país, que estic segura que Ventura no han votat mai en el Partit Socialista fins ara, però vist que el 23 de juliol és una data que pot tenir un abans i un després i que poden accedir a governar persones que el que volen és posar darrere idees, posar darrere cultura, posar darrere ciència, tornar a temes com la censura, que mos pareix increïble que a dia d'avui estiguem parlant d'això. I de totes aquestes persones, estic segura que si fan un acte de responsabilitat poden trobar en el Partit Socialista socialistes a resposta a seguir endavant. El Partit Popular reclama un canvi en el sistema de finançament de les comunitats autònomes per acabar, han dit, en la paràlisi que hi ha hagut durant els governs de Pedro Sánchez i Francina Armengol. El sistema de financiación de 2009 perjudica a las Islas Baleares. Somos los segundos que aportamos y salimos los décimos. Tendremos que deshacer el engaño de la señora Armengol y el señor Sánchez en materia de inversión pública. El engaño del factor de insularidad. Bueno, pues el régimen fiscal es solo un titular. Ninguna de las empresas ni de los autónomos que estos días están haciendo la declaración de renta o están haciendo el impuesto de sociedades se pueden aplicar al régimen fiscal que aprobó Armengol. Demanaran que els convenis de carretera retornin als consells insulars i critiquen no poder eliminar l'impost sobre patrimoni. Queremos bajar los impuestos sin que nos lo impida el gobierno central del señor Sánchez. Tenemos ahora mismo la voluntad en Baleares de eliminar el impuesto sobre el patrimonio. Pero no lo podemos hacer porque el señor Sánchez ha aprobado un impuesto sobre grandes fortunas que impide a las comunidades autónomas eliminar este impuesto sobre el patrimonio como queremos hacer. Sumamés ha reivindicat avui justícia fiscal per a mantenir uns serveis públics de qualitat. Necessitem uns serveis públics de primera que funcionin. Educació, sanitat, habitatge, pensions, però perquè aquests serveis públics funcionin, necessitem que els qui més tenen també contribueixin econòmicament. No té sentit establir incentius fiscals cap a sanitat o educació privada quan manquen recursos per tenir uns serveis públics de qualitat. Per tant, tots aquests recursos s'han de destinar en els serveis públics. No pot ser que tots els impostos recaiguin en la classe mitja i en la classe baixa i, en canvi, les classes altes tinguin maneres com les xicars per avair el pagament d'impostos. Per tant, és important establir una fiscalitat justa per redistribuir la riquesa i que les classes altes contribueixin per reequilibrar les rendes de les classes més baixes. El candidat de vots a la presidència del govern, Santiago Abascal, ha reiterat la voluntat de derogar les lleis impulsades per Pedro Sánchez. Ningún compromiso de Sánchez nos compromete a nosotros. Hemos hecho políticas para defender el campo y oponerse a la Agenda 2030. Hemos apostado por políticas hidráulicas para que el regadío pueda servir para la prosperidad de los españoles. Hemos apostado por rebajas fiscales allí donde hemos podido. Abans de presentar el seu programa cultural, la izquierda que ha amordazado a escritores, a poetas, a cantantes, la izquierda que censura canciones, la izquierda que establece la dictadura de la corrección política, nos diga a nosotros que censuramos. Que tengan muy claro que nosotros no hemos venido aquí ni a asumir sus discursos culturales, ni a pagar sus fiestas,